El ple del Consell Comarcal del Baix Ebre ha aprovat el desplegament del programa Temps per Cures. El nou servei, impulsat pel Departament d'Igualtat i Feminismes de la Generalitat, té l'objectiu d'alliberar temps a les persones que cuiden els infants i adolescents fora del temps escolar. Ho explica Xavier Faura, president del Consell Comarcal del Baix Ebre. Nosaltres ho diem el servei de cures. Quin és el sentit? El sentit és alliberar de la càrrega que suposa, alliberar eventual i temporalment, de la càrrega que suposa la cura dels xiquets. La finalitat és o bé destinar-los al casal d'estiu, és a dir, injecció de diners per a millorar la prestació dels serveis del casal d'estiu. Alguns dels pobles en el sentit que ho volen destinar al servei d'acollida escolar als matins. Ja sabem que moltes vegades el col·legi comença més tard de l'hora que es comencen les activitats laborals, per tant, també serviria per aquest sentit, o inclús fins i tot reforçar activitats que es fan en les diferents ludoteques dels diferents pobles. Un altre dels acords del ple ha sigut una modificació de crèdit de 595.669 euros. Així, s'invertirà en l'adquisició de vehicles de transport adaptats i l'habilitació per l'àrea d'infància. Han fet una sol·licitud al Servei d'Ocupació de Catalunya, al SOC, per a la realització del programa Orienta. I què és això? Aconseguim una subvenció, estem parlant de gairebé 80.000 euros, i amb això aconseguirem finançar a diversos tècnics que se dediquen a l'orientació professional i a l'acompanyament a la inserció laboral de les persones que estan demandant empleo. L'interessant, quan algú busca feina, sobretot aquelles persones que desafortunadament fa temps que no en troben, no és tant tindre una llista d'empleos possibles, sinó algú que se'n preocupa de trobar l'encaix adequat d'aquell senyor que busca feina en la feina que els empresaris estan demandant. I un cop troba aquest encaix, fer el seguiment a fi efecte que no hi hagi disfuncions entre el que busca l'empresari i el que presta el treballador, perquè el que pretenem no és que el programa serveixi per a inserir laboralment a una persona que fa temps que no treballa i tingui que durar el programa 6 mesos, un any, durant aquest any tingui feina, sinó que l'empresari queda satisfet amb el treballador i, per tant, allò passa a ser un empleo fixo. Aquesta és la finalitat, no? El plenari també ha aprovat una sol·licitud de subvenció de 78.290 euros al SOC, que aniran dirigits al projecte de reinserció laboral Orienta. Que és l'habilitació d'un espai per a l'àrea d'infància. I què vol dir això? Saben vostès que el Consell Comarcal, a través dels serveis socials, de vegades la finalitat que tenim, el que s'està exercint, és la supervisió de la relació entre pares i xiquets, i dins d'aquesta línia tenim uns espais avui en dia, uns espais que són poc acollidors per a prestar aquests serveis, que són espais estàndards. Per tant, el que farem serà crear un espai que s'hi assembla el més possible en un domicili, a fi efecte que la percepció que tingui el fill quan està amb son pare sigui que allò és una casa, sigui un habitatge. El ple també ha aprovat una moció d'Esquerra Republicana per denunciar l'espionatge i la persecució política i judicial cap al moviment independentista català.